Per accedir a les notes, el primer que farem és clicar damunt l'aplicació de Gestip. Seguidament, introduirem el nostre usuari, que és la lletra E, el número de DNI i la lletra. A continuació, posarem la contrasenya i clicarem el botó Inicia. Veurem com es canvia de pantalla i a l'esquerra ens apareixen tres ratxetes horitzontals. Clicarem a damunt i es desplegarà un menú on cercarem qualificacions. Pitjarem i seguidament cercarem avaluació i clicarem a damunt. Apareixen en aquest cas dos informes, podrem clicar a damunt i veurem com es descarreguen en el nostre telèfon mòbil. Quan baixem el menú del nostre mòbil, veurem que els arxius s'han descarregat i clicarem a damunt per veure'ls.